Tots nosaltres estem preocupats pel tema de la qualitat lingüística i sobretot posada en aquest paraigua actual d'intervencions sobre la llengua, la promoció del català i l'enfortiment, per dir-ho d'alguna manera, l'enfortiment de la llengua en tots els àmbits de comunicació. I avui, aquesta jornadeta que es fa avui, dic jornadeta perquè ocupa la tarda, potser si no diria jornada perquè és jorn, dia, és l'IEC en l'eix de la qualitat lingüística, que organitza la secció filològica. Per què? S'ha de celebrar que finalment en aquest país hagin posat la qualitat entre les coses importants quan parlem de planificació lingüística, que no s'hi posava. Si nosaltres, jo vaig fer una vegada que havia de fer una conferència sobre qualitat lingüística, vaig fer una revisió dels plans de normalització lingüística, les reformes dels plans de normalització lingüística, etc, etc, i els usos no hi apareixen mai. I en canvi, vaig contrastar que el Quebec, des de la Carta de la Llengua Francesa, es parla dels usos i la qualitat, sempre van lligats, sempre van lligats, sempre van lligats. Potser algun dia els sociolingüistes faran una interpretació d'aquests fets, etc, etc. Suposo que nosaltres el que teníem ganes, sobretot, era d'eixamplar, d'assegurar que teníem una comunitat parlant suficient, i això és el que a finals dels anys 80 va marcar tot l'esforç del govern i de tots nosaltres mateixos que podíem treballar en organismes que també formaven part d'aquesta constel·lació de la planificació lingüística. És veritat que, fins i tot per a la sociolingüística, analitzar els usos és complex, però analitzar la qualitat encara és molt més complex. Perquè analitzar els usos sempre podem tenir indicadors, nombre de parlants, etc., que cal fer una mostra molt equilibrada, que cal fer una mostra molt representativa, però és una població que en un moment es pot modelitzar d'una forma més idealitzada i es poden arribar a determinats resultats. Però és clar, mesurar la qualitat. En primer lloc ens topem amb el problema de què entenem per qualitat, perquè la qualitat no és un concepte, és un concepte relatiu. És un concepte bastant relatiu. Està en un eix, que per això podem parlar de nivells de qualitat dels textos, nivells de qualitat de la comunicació, el que sigui. Per tant, la qualitat és movible, és dinàmica, està sotmesa a una gradació, però a part d'això, la noció de qualitat depèn, en la majoria de casos, d'aquells criteris que nosaltres hem posat com a inputs i, sobretot, si volem mesurar-la, necessàriament hi hem de posar aquests inputs, perquè si no, no la podem mesurar, perquè no sabem exactament què mesurem. Però és més, en aquests inputs, que són els criteris, que són els criteris, han de ser criteris que siguin fàcilment parametritzables. Per tant, ens trobem davant d'un tema d'alta complexitat, en aquest cas, al qual caldrà abocar molts esforços si és que volem completar allò que és el paisatge de la normalització lingüística, de la normalització de la llengua catalana, no només en el territori de Catalunya, sinó en totes les terres de parla catalana. És de celebrar que el Pacte Nacional per la Llengua porti un eix, precisament, que és un eix que està dedicat a la qualitat. I també, des del punt de vista de l'Institut, és de celebrar que aquest eix de la qualitat l'hagi posat en mans de la secció filològica de l'Institut. Justament en un moment en què la mateixa secció filològica ja portava temps debatent sobre el tema de la qualitat i ja portava experiència, o sigui, ja tenia un camí iniciat en el muntatge d'algun observatori de la qualitat. Per tant, moltes d'aquestes preguntes inicials o incertituds inicials ja estaven plantejades. A mi no em toca dir res més que això. Avui és un dia en què ens centrarem en aquest concepte de qualitat. Veurem quins passos ja ha fet la secció filològica per encarrilar el tema de la qualitat i res més que donar-vos les gràcies per la vostra assistència, els presents i els virtuals, donar les gràcies al secretari de Política Lingüística, el secretari de Política Lingüística que ha volgut participar presidint o copresidint aquest acte, i moltes gràcies a la secció filològica pel treball fet, gràcies al grup que s'encarrega de l'Observatori de la Qualitat perquè
és veritat que amb assajos i error i assajos i error ens n'anem sortint perquè efectivament al final hi hagi una bona estructura que pugui mesurar aquesta qualitat que ens servirà a tots, sobretot per enfortir la llengua. Moltes gràcies i passo ara la paraula al secretari de Política Lingüística. Moltes gràcies. En primer lloc, doncs, deixeu-me agrair a tots els que sou aquí, a veure, una mica més els que sou aquí, perquè heu passat la suada de venir. També moltes gràcies als que esteu seguint aquesta jornada des de casa, des de la feina. Efectivament, tal com deia la Teresa, l'eix de la qualitat és un eix que vam tenir clar des del primer moment que vam iniciar el procés del Pacte Nacional per la Llengua. Per molts motius, entre els quals hi ha també doncs, la meva pròpia formació, quan parlem del que és el fet lingüístic, i això és una de les coses que fa molt de temps que treballo, i avui em permeteu que em posi una mica també el barret d'acadèmic, perquè al capdavall no puc deixar de ser-ho, després de 30 anys de fer classes i fer recerca, sempre, o des de fa molt de temps que parlo de política lingüística i que faig classes sobre política lingüística, intento treballar amb un model que és un model desenvolupat a partir del que era el model clàssic de la política lingüística que va començar amb Haugen, aquell model clàssic que contraposava el corpus i l'estatus, que després, posteriorment, Cooper va desenvolupar el corpus, aprenentatge i estatus, funcions, i que jo fa temps que m'hi refereixo amb el que indica el model de la piràmide de la llengua. No he portat cap transparència, però m'agradaria que imaginéssiu una piràmide, d'acord? Tant se val si és una piràmide d'Egipte com senzillament la imatge geomètrica. Quan parlem d'una piràmide, tenim una piràmide amb quatre vèrtexs. Fa temps que considero que el fet lingüístic s'ha de basar sobre la metàfora aquesta de la piràmide de la llengua, en què un dels eixos de la piràmide seria el sistema de la llengua. Els lingüistes clàssics del segle XX, sobretot, han concentrat el seu interès en el sistema de la llengua. Un altre dels eixos seria l'eix dels usos lingüístics. La llengua existeix perquè s'utilitza. De fet, una llengua que no s'utilitza passa a ser una llengua morta. I aquí ja es veu la importància de l'ús per poder parlar d'una llengua en realitat. Al costat d'aquest eix tenim un altre eix que és fonamental, que és l'eix dels coneixements i dels aprenentatges. Al capdavall, les llengües existeixen perquè hi ha éssers humans que les saben i que per tant que tenen un procés d'aprenentatge i d'oblit de la llengua, una llengua que ningú no sap, no sabem ben bé què és, perquè l'ibèric intuïm que és una llengua, però no és comparable a cap altra de les llengües del món perquè ningú no la sap, de fet no sabem com era. Per tant, va existir aquesta llengua, però ara mateix no hi és, com a fet lingüístic, i finalment tenim un últim vèrtex, que és el vèrtex de les ideologies, o de les actituds, o de les concepcions. Mireu, el fet que el català sigui o no sigui una llengua té a veure amb moltes coses, entre les quals el fet que la comunitat de parlants s'imagina la llengua d'una manera determinada. Fixeu-vos com m'agrada parlar de piràmide de la llengua, perquè si us imagineu aquests quatre vèrtexs, un especialista en llengua pot mirar-se'ls des de qualsevol perspectiva, pot agafar i dir jo em centraré en el vèrtex del sistema, però i posar diguéssim, al capdamunt de la piràmide, dir jo em centro aquí, la cúspide de la piràmide és el sistema, però a la base de qualsevol llengua hi continua havent els usos, els coneixements i les ideologies. Un psicòleg social de la llengua pot agafar la piràmide, canviar-la i dir jo em centraré en les actituds lingüístiques, però per entendre les actituds lingüístiques necessitem la base, és a dir, els usos, els coneixements i òbviament, el sistema de la llengua. Són elements profundament interrelacionats. Les ideologies o les mentalitats de la llengua fan canviar els usos, que fan canviar els sistemes. I fixeu-vos, sempre poso un cas clàssic, que és el cas de l'hebreu. L'hebreu era una llengua, com qualsevol altra, fins que probablement a l'exili de Babilònia hi va haver una substitució lingüística, és a dir, van canviar els usos i les representacions.
i per tant va passar a ser una llengua que s'aprenia només com a segona llengua, que l'aprenien bàsicament a la mentalitat dels parlants, era una llengua que servia només per uns usos determinats i per tant el sistema de la llengua va quedar, no va ser immutable, però va canviar a una velocitat molt més lenta durant més de 2.000 anys. Però va arribar un moment que, per uns fenòmens socials, hi va haver un conjunt de persones que van creure que s'havien de canviar les mentalitats, les formes d'aprendre la llengua, perquè es va pensar que podia servir per a coses diferents de les que havia servit durant 2.000 anys llargs, i per tant van canviar els usos, és a dir, el canvi de mentalitats va portar al canvi d'usos, i el canvi d'usos va conduir, el canvi d'aprenentatges i d'usos va conduir a un canvi també en el sistema de la llengua, perquè és clar, una llengua que bàsicament havia servit per funcions formals, de cop i volta havia de servir per dir li he estirat la trena a la nena de la taula del costat mentre li prenia el llapis, i això òbviament implicava unes tensions pel sistema. El que vull dir és que aquests quatre elements són solidaris i no ens podem imaginar un procés de recuperació de la llengua catalana que no tingui en compte aquests grans elements. I la qualitat de la llengua és una de les maneres de referir-nos a aquest sistema en la vida, en l'ús, en els aprenentatges i en les ideologies de la gent. Entendre els reptes per la qualitat de la llengua són, com ara mateix plantejava la presidenta, són ingents. Jo diria, i aquí potser discreparia una mica de tu, jo diria que són com a mínim igual d'ingents que fer un mostratge qualsevol per veure els usos, perquè quan fem els usos no podem deixar de fer una mostra en àmbits concrets. I en el fons l'anàlisi de la qualitat també té aquest repte de pensar en quins són els àmbits que hem d'analitzar. De vegades ens amoïnem molt per la qualitat de la llengua en àmbits formals, però potser allò que és crucial és la qualitat de la llengua justament en àmbits vernaculars, informals. Vull dir que els reptes pel que fa a la qualitat de la llengua són ingents, i vam pensar des del primer moment que on millor que la secció filològica per plantejar-nos aquests reptes. Per tant, jo no vull dilatar la meva intervenció. Entenc que els reptes per entendre quins són els camins que hem de traçar pel que fa a la qualitat de la llengua s'han de posar damunt de la taula. Necessitem reflexió, necessitem recerca, necessitem propostes de canvi. Hi ha coses en què anem molt bé i hi ha aspectes en què no anem tan bé i ens els hem de poder plantejar seriosament. Moltes vegades, mireu, la lingüística s'ha instal·lat al llarg del segle, sobretot del segle XX, sobre aquella premissa que era una ciència descriptiva. I fins a un cert punt aquesta és una posició legítima. La qüestió és que la lingüística, com a disciplina que no intervé sobre la realitat, no pot amagar el fet que la política lingüística, la planificació lingüística, les gramàtiques aplicades, etcètera, etcètera, l'estandardologia, són subdisciplines que sí que tenen impacte en la vida de les persones. I, per tant, com en altres disciplines, a veure, la biologia és una ciència descriptiva, però a l'hora de prendre decisions sobre, o la climatologia, sobre el canvi climàtic, hem de saber com volem transformar la realitat. I per tant, aquest repte de com incidirem, perquè, i això aquí crec que com a sociolingüista crec que és bo de recordar-ho, les activitats dels éssers humans sí que tenen impacte en els sistemes de la llengua, és a dir, en la qualitat de la llengua. No podem fer veure que no hi ha impacte. I us en posaré un exemple. Tenim tot de debats ara mateix sobre usos si no sexistes, inclusius, etcètera, etcètera, etcètera. Els debats públics ja són intervenció sobre la llengua, ja són intents d'intervenir sobre les mentalitats de les persones que poden tenir uns impactes en la realitat. De vegades
intentant tancar-nos en la idea que la llengua, que la lingüística no té cap mena de poder sobre la realitat, perdem de vista que hi ha impactes més o menys immediats o més o menys mediats, però els impactes hi són. Per tant, jo convido tota la comunitat d'investigadors en l'àmbit de les ciències del llenguatge a emprendre aquest camí d'entendre com volem que sigui la qualitat del català de cara a un futur. Moltes gràcies i, en tot cas, jo ja cediria la paraula a la primera taula, a la presentació sobre l'Observatori, a càrrec d'Oriol Camps i Jaume Salvanyà, i moltes gràcies a tots. El web que presentem avui l'ha desenvolupat el Servei de Recursos Generals de l'IEC, amb Ferran Cabellos i en Santi Muixac. S'ha obert al públic aquesta mateixa setmana i està dissenyat perquè s'hi pugui accedir tant des d'ordinadors com des de mòbils i tauletes. És un web que serveix primer per presentar l'Observatori a la societat, segon, per oferir una via de contacte. A diferència d'altres recursos de la secció filològica, aquest web no està pensat perquè sigui un fòrum, però sí que al final de la pàgina oferim una adreça de correu electrònic per tothom que es vulgui posar en contacte amb nosaltres, pugui fer-ho, per observar-nos el que sigui, per demanar-nos el que es consideri oportú. També serveix aquest web per posar a l'abast de tothom diferents recursos, tant documents propis de la casa com bibliografia, i finalment per exposar resultats de les diferents campanyes que anirem duent a terme. A la pàgina d'inici hi ha un fragment de la presentació que esmenta els dos objectius més generals del projecte, de manera que tothom tingui clar d'entrada què és el que pretenem. Llegeixo. La secció filològica de l'IEC ha posat en funcionament l'Observatori de la Qualitat Lingüística amb la doble finalitat de conèixer i avaluar la qualitat real de la llengua en els usos estàndard i d'ajudar a millorar-la. I això en tota l'extensió dels territoris de llengua catalana. Si cliquem per ampliar, aquí es desenvolupa una mica més tot el que pretendrem, que després ho desenvoluparà una mica més l'Oriol, i també es veuen algunes pinzellades, s'ofereixen algunes pinzellades de qualitat lingüística, del concepte de la qualitat lingüística que esmentava la presidenta. Per ampliar justament informació sobre la qualitat lingüística, sobre la noció i els trets que caracteritzen la qualitat lingüística, en aquesta pestanya d'aquí, del QL, hi ha el document, un PDF, que és el document de treball inicial del projecte, que, com veieu, va passar per la Comissió d'Estandardització ara fa un any llarg i es va debatre, i en aquest document es detallen diferents aspectes que tindrà en compte l'Observatori per analitzar i valorar la qualitat lingüística. En aquesta pestanya QL hi anirem penjant altres documents que puguin ser interessants, per exemple, les conclusions de la jornada que estem fent avui aquí, també els hi penjarem. Si tornem a la pàgina d'inici, en el marge dret hi anirem penjant coses que siguin interessants de destacar. Ara hi tenim l'accés directe a la qualitat lingüística, el document que acabem de veure. També hi tenim l'enllaç al Pacte Nacional per la Llengua i el vídeo del primer acte que va organitzar l'Observatori, que va ser l'octubre de l'any passat, la jornada sobre la qualitat lingüística. S'hi va parlar de qualitat lingüística des de diferents punts de vista. Joan Costa, en relació amb la normativa, Mònica Terribas, des del punt de vista de la comunicació, i Montserrat Cendra, des del punt de vista de l'ensenyament. Els documents que es van fer servir en aquesta jornada, en aquestes tres presentacions, els podem trobar a la pestanya Recursos del mateix web. Qui som? L'Observatori de la Qualitat Lingüística ha estat escrit a dues comissions de la secció filològica, la Comissió d'Estandardització i la Comissió d'Infraestructura i Corpus Lingüístics. En els paràgrafs de més avall es detallen tots els membres d'aquestes dues comissions i si cliquem en qualsevol dels noms, accedim a la nota biogràfica, que és la mateixa que trobem a la pàgina web general de l'Institut de cadascun d'aquests membres.
Les dues persones que estem treballant ara mateix en el projecte són l'Oriol, com a director del projecte, i jo mateix com a tècnic lingüístic. Veureu quatre notes de la nostra trajectòria. Tenim la voluntat de poder ampliar l'equip tècnic a mesura que el projecte doncs, es vagi fent gran, i també disposar d'un equip de col·laboradors de l'àmbit universitari de tots els territoris de parla catalana perquè ens ajudin en la transcripció i l'anàlisi de cadascuna de les variants i, si cal, ens puguin assessorar en el que convingui. La pestanya Informes ara mateix és buida, però és on es concentrarà bona part de la teca d'aquest web. I perquè hi anirem abocant doncs, tots els informes que vagin sorgint de les diferents campanyes que tinguem entre mans. A la pàgina d'inici està anunciat el primer d'aquests informes, que serà sobre la qualitat, aquí baix ho veieu, la qualitat de la llengua en la publicitat radiofònica. Hem analitzat, hem agafat un corpus de 103 falques emeses per 9 ràdios diferents de Catalunya, País Valencià, les Illes Balears i Andorra el mes de març del 2022. Ens hauria agradat doncs, poder presentar els resultats avui d'aquest informe, però ens ha faltat temps i el presentarem, com s'indica aquí, doncs, es publicarà el mes de setembre. I finalment, a la pestanya de recursos bibliogràfics doncs, tenim això, una sèrie de recursos que poden servir de punt de partida per qui vulgui fer recerca o ampliar els coneixements sobre la qualitat lingüística. Els hem agrupat una mica temàticament sobre la qualitat lingüística en general, mitjans de comunicació, ensenyament, empresa, justícia, internet i art. Mitjans de comunicació, per exemple, si cliquem doncs, veurem diferents referències, si anem baixant doncs, trobarem el document que va fer servir la Mònica Terribas a la jornada que us comentava abans del mes d'octubre de l'any passat, la qualitat lingüística i la comunicació. També hi trobarem en altres parts la d'en Joan Costa, la Montserrat Cendra i altres referències bibliogràfiques. És bibliografia complementària a la que trobem en el web del Pacte Nacional per la Llengua, a l'àrea de qualitat de la llengua, i la nostra voluntat, evidentment, doncs, és anar-ho ampliant. Pel que fa al cercador, en aquests moments només serveix per fer cerques en text pla. Les cerques en els documents s'han de fer des de dins de cada document, és a dir, s'ha d'anar obrint document per document i fer la cerca a l'interior. A mesura doncs, que hi anem afegint material, segurament doncs, caldrà perfeccionar una mica aquesta modalitat de fer les cerques. Pel que fa al web, això és tot. Cedeixo la paraula a l'Oriol, que acabarà d'explicar doncs, altres qüestions sobre el projecte. Gràcies, Jaume. Gràcies, Jaume. En aquest moment, aquest web és, ja ho veieu, una finestra que tenim oberta i a la qual hi anirem penjant coses o anirem ensenyant el que ens vagi sortint. M'interessava explicar per què volem un observatori. Volem un observatori perquè no es pot parlar de qualitat a base d'impressions caçades al vol. És a dir, sí, de tant en tant sentim un disbarat, o al revés, sentim algú que en diu una de molt ben col·locada, però amb això sol no podem fer ciència, no podem fer una observació que realment ens doni una idea de quin és de com és la realitat dels usos públics de la llengua. Cal recollir dades, tant sobre encerts com sobre errors, i treballar no sobre paraules aïllades, sinó sobre discurs. Això vol dir que cal acumular doncs, una quantitat important de mostres per poder avaluar la situació de cada sector. Evidentment, no podem voler observar tota la llengua de cop i tots els usos, perquè això és impossible. Per tant, hem d'anar per sectors i dintre de cada sector per mostres, que és això que us explicàvem que hem fet en aquest primer informe, que d'alguna manera ens ha anat molt bé com a entrenament, saps? És allò que comences a entrar a explicar què passa en un sector molt concret i molt especialitzat. S'ha de fer doncs, això del treball de corpus. De les mostres recollides s'ha de valorar tot, de cap a cap, des de diferents punts de vista, la pronúncia,
La construcció de les frases, les formes morfològiques, si són adequades o no són adequades, el registre o la variant, el dialecte amb què s'està parlant, les paraules concretes que s'utilitzen, l'estructura del discurs i, és clar, l'adequació a la situació de comunicació. No és el mateix narrar un partit de futbol que explicar que els problemes polítics que té en aquest moment doncs, el Parlament britànic, per dir una cosa, que és bastant divertit si ho veieu a la televisió, perquè es barallen com un galliner, és una cosa increïble. Però explicar això doncs, no es pot fer de la mateixa manera en què es retransmet un partit de futbol. Des del punt de vista de l'Observatori s'ha de valorar cada discurs, en particular, i després fer un informe genèric. Per fer un informe genèric s'han de buscar les coincidències i divergències entre els diversos discursos i a partir d'aquí intentar dir en aquest sector la cosa va així, més o menys. Sempre hi ha aquest punt del més o menys. Encara que jo soc partidari que dintre de cada discurs es pugui arribar a fer com aquell qui diu un tant per cent d'encert i error. Però encara que això es pugui fer sobre cada discurs és molt difícil de fer-ho sobre el conjunt. Per fer això necessitem una eina informàtica potent que la tenim a mig fer i per tant estem treballant aquest any encara sense l'eina informàtica i per tant doncs, ho fem una mica com podem entre en Jaume i jo. Però volem créixer, o sigui, volem que hi hagi més col·laboradors, però perquè hi hagi més col·laboradors hem de tenir una eina que ens permeti col·laborar entre tots, parlar del mateix, tenir els mateixos criteris per observar els usos de la llengua. Bé, comptem que l'eina aquesta la podrem tenir acabada la primavera de l'any que ve, és a dir, tampoc no està tan lluny això, als ritmes a què estem acostumats a treballar. Bé, a partir de l'observació i la valoració que es faci dels resultats, també volem ajudar a millorar els usos públics de la llengua i per això caldrà comptar amb la col·laboració i la bona disposició de les emissores i de les persones que hi parlin. En aquest sentit, ja hem rebut bones impressions, encara de caràcter informal, i esperem rebre més i consolidar aquesta col·laboració. Però no volem limitar-nos als professionals de la comunicació. Hi ha moltes altres persones que parlen en públic, polítics, metges, economistes, historiadors, mestres, sindicalistes, pagesos, artistes, ens interessen tots, perquè ens volem fer una imatge tan completa com sigui possible dels usos reals de la llengua. Però això serà amb el temps i amb la necessària ampliació de l'Observatori, com us deia, amb col·laboradors. Perquè aquesta feina, no, entre ell i jo, no hi arribarem. Bé, a partir de les observacions fetes, podem oferir assessorament a les persones que ho demanin i que ho acceptin. És a dir, per una banda, hi pot haver algú que ho demani, per altra banda, podem anar a algú i dir-li, escolti'm, li podem dir una cosa sobre com parla vostè? Si ens ho accepten, doncs molt bé. Si no ens ho accepten, doncs ho tanquem a l'armari i ja està. Perquè aquí sí que hi ha tot un problema aquell de la qüestió de la protecció de dades i tot això, i s'ha d'anar molt amb peus de plom. Tampoc no ens volem limitar a la llengua oral. Hem començat per la llengua oral perquè des del punt de vista metodològic i el problema més important és com la fixes. És a dir, no es tracta només d'haver-la escoltat, sinó de tenir-la enregistrada, de tenir-la transcrita i a partir d'aquí de poder posar notes sobre la transcripció que et permetin tornar a escoltar allò i dir, ah sí, aquest ho diu d'aquesta manera. I a partir d'aquí anar fent l'observació. Però no ens pensem limitar a la llengua oral. Ja veurem com continuem. Tampoc hem exclòs les xarxes socials, però encara no sabem com hi entrarem, perquè per això es necessiten especialistes i nosaltres encara no ho som. I ja està. Per això no serà demà mateix, però ens hi anirem acostant a aquest coneixement que ens permeti intentar suggerir algun canvi cap a la qualitat. Crec que amb la taula rodona posterior, això de la qualitat ho aclarirem una mica més i ara potser no m'he de posar a explicar-ho perquè ens trobaríem que ens trepitgem
Per tant, des del meu punt de vista, això es pot deixar aquí. Anem una mica avançats sobre l'horari previst, però em sembla que no és cap problema. Per tant, convido en Ramon Sistac a moderar la taula i a la Mila i en Miquel Àngel a participar-hi. I jo ja em quedo on soc. I hem portat doncs, unes persones que penso que en fi, poden aportar el seu grau de reflexió sobre el tema. Les persones sí que necessiten presentació sempre. És la mínima cortesia que es pot tenir en un acte. Llavors, a la meva esquerra tinc la Mila Segarra, vicepresidenta de la secció filològica, doctora en filosofia i lletres a l'especialitat de filologia catalana per la Universitat Autònoma, on ha exercit la seva activitat professional fins fa no gaire. Les seues línies d'investigació són l'estandardització i la codificació, la llengua i els mitjans de comunicació i la lingüística històrica. És membre del grup d'investigació Llengua i Mèdia de la Universitat Autònoma i des de 1991 participa en projectes sobre models de llengua als mitjans de comunicació. Ha escrit nombrosos llibres i articles i capítols de llibre, molts en col·laboració amb diversos autors. No farem un currículum extens perquè no acabaríem mai, perdríem aquests meravellosos 20 minuts d'avantatge. I, en tot cas, assenyalaré només per centrar una mica el tema llengua oral i llengua escrita a la televisió, que correspon a una de les seues línies de treball. Més a la meva esquerra, Miquel Àngel Pradilla, catedràtic de Sociologia Lingüística Catalana de la Universitat Rovira i Virgili, membre de la secció filològica i també membre actiu del Consell Social de la Llengua Catalana de la Generalitat de Catalunya. Des de l'any 9 és director de la xarxa CRUSCAT i la xarxa CRUSCAT que ha coordinat els informes anuals sobre l'estat de la llengua catalana. El juliol de l'any 19 va assolir la presidència de la Societat Catalana de Sociolingüística i enguany ha coordinat, juntament amb Isidor Marí, l'informe d'experts intitulat Un marc sociolingüístic igualitari per a la llengua catalana, base del procés deliberatiu del Pacte Nacional per la Llengua. Ha publicat també nombrosíssims articles i llibres, en destaco un sol títol: La catalanofonia, una comunitat del segle XXI a la recerca de la normalitat lingüística, un llibre de l'any 15. I a la veu a dreta, Oriol Camps, llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, ha desenvolupat feines relacionades amb la codificació i l'estandardització en el camp de la llengua escrita. També ha treballat com a corrector al diari Avui i com a editor al diari oficial de la Generalitat de Catalunya. I en el camp de l'oralitat, ha treballat com a cap de la Unitat d'Assessorament Lingüístic de Catalunya Ràdio i com a assessor lingüístic de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. És el fundador, juntament amb Maria Alba Agulló, del web d'assessorament lingüístic de la Corporació, el famós i tan utilitzat És a dir, del qual en va ser codirector fins l'any 13. També és membre de l'Institut d'Estudis Catalans i coordina l'Acadèmia Oberta als Mitjans de Comunicació i dirigeix, com hem pogut veure fa un moment, el projecte Observatori de la Qualitat Lingüística. Bé, i jo sóc jo i ja quedo presentat. Sóc qui sóc, que no sóc jo. Bé, havíem pensat en una sèrie de qüestions a debatre, qüestions que els agafaran per sorpresa, perquè mai no s'havien plantejat, ni mai n'havien parlat d'això,
I començaré, sense més, a disparar pregant-vos que, tot i que tenim temps, procureu ser concisos i no divagar, més que res perquè tinguem temps també de dir-hi més coses i sobretot d'obrir el debat al públic, tant al públic presencial com al públic virtual. La primera qüestió que traurem prové d'una constatació, que és que tots sembla que hi estiguem preocupats. En parlem sovint, hi ha cartes als diaris. De fet, home, si som aquí deu ser per algun motiu, que ens hem aplegat tots plegats, no? Vull dir, deu ser, disculpeu, la poca qualitat de la meva darrera expressió, aplegar-nos tots plegats. Tenim, segurament, devem tenir un problema amb la qualitat lingüística. Ara bé, és un problema contemporani, o és una cançó, una eterna cançó que hem anat repetint des de sempre? Generació rere generació. Aquesta seria una qüestió. Una altra, totalment lligada en aquesta, seria si és un fet exclusiu del català o, en canvi, és una qüestió molt més àmplia. I després, després no res, em penso que ja és prou complex tot això perquè en puguem parlar. No sé qui li fa il·lusió de començar. Doncs que parli jo sobre la qüestió de les llengües, de com es veuen altres llengües. A veure, de fet, el problema, si es pot parlar de problema, la qüestió de la qualitat lingüística és una qüestió que preocupa arreu, almenys en les llengües que jo conec. El que passa és que l'avaluen de manera diferent a com la podem avaluar nosaltres, perquè les situacions d'aquestes llengües totes són diferents. I, per tant, doncs no és el mateix que un italià et digui que hi ha una baixa qualitat lingüística o un francès que t'ho digui un català. Per què? Doncs perquè la nostra llengua, com tots sabeu, és una llengua minoritzada que està en una situació que no ocupa tots els àmbits d'ús, això és una eterna qüestió, i, clar, doncs, parlar de la qualitat lingüística en l'àmbit de la justícia, per exemple, fa riure, perquè pràcticament el català no hi és present en l'àmbit de la justícia. En l'àmbit de l'empresa hi és, però relativament, no en totes les empreses, no en les grans empreses, i per tant, doncs no és el mateix. Però també és una qüestió de concepte i d'ideologia. No és el mateix parlar de la qualitat lingüística amb un italià, perquè et diu que la qualitat lingüística depèn del compliment de la norma, és a dir, si tu no t'adaptes a la gramàtica, la morfologia establerta, doncs no hi ha res a fer. Fas discursos incorrectes i, per tant, els discursos incorrectes són discursos valorables, mal valorats des del punt de vista de la qualitat. Cosa que no és el mateix en el nostre cas. És evident que nosaltres tenim en compte el marc de referència, o sigui, és un element important per parlar de qualitat lingüística. Partim d'un marc establert i força ben establert en l'actualitat, per tant, ben definit, però no és aquest l'única qüestió. Aquest marc, primer, no és un marc tan rígid com pot ser el marc de l'italià o el marc del francès, o és menys, i a part, per tant, nosaltres ja comencem a parlar de correcció però també d'adequació, i per tant són elements a tenir en compte en aquesta valoració de la qualitat lingüística. La correcció però també l'adequació. Evidentment, amb això no descobreixo la sopa d'all, ja fa molts anys que parlem d'adequació. No és el mateix parlar
en un discurs d'alta formalitat que en un discurs de baixa formalitat. Tot s'ha de fer amb qualitat, tenint en compte el marc referencial, però evidentment amb uns usos diferents. Això, doncs, ja ho sap tothom, no cal aquí, també, com dic, no he descobert la sopa d'all. Em sembla que només volia dir això, ara potser continuem parlant d'altres qüestions. Sí, jo crec que de moment m'hi podria enganxar, bàsicament per dir que, evidentment, per la qualitat lingüística, la normativa de la llengua és la referència més important. Però crec que és important de dir que tenim una normativa que té en compte la varietat en molts sentits diferents, o sigui, la varietat, bàsicament, des del punt de vista dialectal, dels diversos parlars, una varietat que s'accepta des del començament, des dels primers capítols de la gramàtica, dient que totes aquestes pronúncies, sobretot en el cas del vocalisme, tots els vocalismes són acceptables en qualsevol registre, cosa que ens va molt bé, el que passa que ens imposa l'obligació de dir com ho fa aquest, no? Com és que aquesta la fa oberta o la fa tancada, diguéssim. Però això és una altra qüestió. Però ens dona, per una banda, aquesta varietat des del punt de vista geolingüístic i, per l'altra banda, té en compte la varietat dels diversos registres, és a dir, a cada situació de comunicació hi correspon una manera de parlar. I, per tant, no s'ha de tenir en compte quin tipus de comunicació és. A vegades ens trobem en els mitjans, però que sempre ens ho valoren d'una manera o una altra, però vull dir que estem representant una situació de comunicació que és fictícia, però que sovint no pot ser correcta, perquè si estem retratant una caterva de lladres, doncs no els podem fer parlar com el senyor bisbe, perquè és clar, no seria versemblant. Perquè sigui versemblant necessitem que els bandits, que els lladres o que els delinqüents parlin d'una manera diferent de com ho fa el notari o de com ho fa el senyor rector o el professor o el que sigui. Aleshores, és clar, sempre hi ha el problema aquest, ens desviaríem, sempre hi ha el problema de si els mitjans han de ser un model o un mirall, però deixant això a part, diguéssim, amb els mitjans que tenim normatius actualment podem jutjar bastant, o valorar, si voleu no fer servir una paraula tan dura, valorar el llenguatge que trobem, doncs, bàsicament en aquest mirall públic que són els mitjans. Sí, que anys enrere era una mica més difícil abans de la gramàtica, sí. Perquè quan jo em vaig iniciar en aquest camp, per aquí també hi ha una companya del meu grup d'investigació que em donarà fe d'això, doncs ens vam trobar que, clar, no teníem materials de referència, evidentment, si teníem Fabra i teníem el diccionari, no teníem ni el primer DIEC, és a dir, teníem el diccionari general encara. Aleshores vam haver de fer unes graelles per valorar la qualitat lingüística, unes graelles que ens les vam muntar nosaltres de la nostra, o sigui, evidentment amb el que hi havia de marc referencial, però també de la nostra pròpia competència. I per tant, en alguns casos, ara vistes, hi ha elements que són fins i tot subjectius. Dius, en aquell moment pensàvem que allò era una construcció incorrecta o no bona, des d'un punt de vista d'un element que també ara comentarem, que és de la genuïnitat de la llengua, que això també és un concepte molt poc objectiu i molt subjectiu, perquè depèn d'una sèrie de factors. Bé, però només volia parlar d'això, que des ara és molt més fàcil fer, és més complex però més fàcil fer estudis sobre la qualitat lingüística, fer anàlisis sectorials per sectors, perquè comptem amb un marc referencial ampli. I per tant, sí, hem de posar-hi unes etiquetes, però les etiquetes ja ens venen donades per les gramàtiques, per el diccionari, etc. Miquel Àngel, vol. Miquel Àngel. Relació, és que anem entrant en tants de temes que desvien d'alguna manera la pregunta inicial. La pregunta inicial, sí. En definitiva, era la preocupació per la qualitat lingüística. A veure, la preocupació per la qualitat lingüística és inherent a l'espècie humana.
La podem resseguir des de la nit dels temps fins a una actualitat on aquesta preocupació per la qualitat lingüística, per aquell bon ús, en definitiva, aquella imatge del bon ús de les llengües, s'acaba donant fins i tot en llengües i cultures indígenes no normativitzades. És a dir, en les societats, en la interacció social, diacrònicament i sincrònicament, aquesta preocupació hi és. A mi sí que m'agradaria dir que, si fas una perspectiva històrica, t'adones com això s'ha modelat de maneres diferents. No faré un repàs històric d'aquest bon ús com era vist. Però jo crec que hi ha un moment clau, que és la modernitat, en definitiva, amb allò dels estats-nació, amb la ideologia de l'estandardització, amb la necessitat de buscar una varietat referencial que descansa d'alguna manera amb tots els matisos que calga en la qualitat lingüística, en aquesta manera d'interpretar la llengua que voldríem, hi ha aquest moment que ens porta a un segle XX, fixeu-vos que estem parlant del segle XVIII, això, que ens porta a un segle XX on la lingüística moderna s'hi gira d'esquena a l'actitud valorativa sobre la llengua. De manera que, diguem-ho així, hi ha un electroxoc considerable, en el sentit que més enllà d'aquella lingüística tradicional criticada, la lingüística moderna, de base estructuralista, generativista, doncs la norma l'ha aparcada, està epidèrmica. D'alguna manera, el fet d'interpretar que les actituds valoratives no són científiques l'ha fet a fora. Però després hem vist, a poc hem vist com des dels enfocaments comunicatius, de base sociolingüística, etcètera, han anat canviant les coses novament, fins al punt que hem entrat, i nosaltres hi som immersos des de l'acadèmia ara mateix, des de la mateixa prescripció, hem entrat en una manera nova de prescriure. Deia el conde duque d'Olivares allò de para que se consiga l'efecto sin que se note el cuidado. D'alguna manera, a través de la presentació d'un artefacte que és el repertori lingüístic, el que fem és ubicar i intentar conciliar una variació lingüística, un conjunt de recursos expressius per tal d'adaptar-los i adequar-los a les diferents situacions comunicatives. Per tant, en relació a la pregunta, i m'aturo aquí, que feies, efectivament, la preocupació hi és, ha estat, hi és entre, diguem-ho així, el cos social, des del punt de vista acadèmic, ha tingut vaivens, i en funció de les ulleres paradigmàtiques que ens posem a l'hora d'avaluar la llengua, la mirem d'una manera o d'una altra. Homogènia i sense variació prescriptivista, o tan sols descriptiva, o més diversa i modulable en funció de la situació comunicativa. Molt bé. Rebaixem una mica el nivell i posem-nos en un estrat més baix. A veure, estem parlant molt de, en definitiva, de variació funcional, de registres, d'adequació. Fem-ho d'una manera més provocadora. Lliga del bon mot, sí o no? És a dir, què considereu millor? Aquell senyor tan entranyable de la pel·lícula Alcarràs que diu constantment cago en Déu, hòstia, o per exemple, un cartell que un amic meu va retratar a Mataró la setmana passada, on a la porta d'un restaurant hi posava trona a la gallega amb patates. Després d'anar-hi moltes voltes vam arribar a la conclusió que era pulpito a la gallega, no? Pulpito! Molt bo, és molt bo. Pulpito a la gallega, clar. Pulpito a la gallega, clar. Però clar, n'hi ha moltes coses d'aquestes, eh? Si recordeu aquells manuals de parleu més bé el català que de l'editorial Claret, penso que eren, hi havia aquell que no sabia dir berberecho, sinó guaret.
no? Clar, havien d'haver saltat una línia i havien passat de Berberecho a Barbecho. I, doncs, clar, adequació al registre, però també no hi ha uns constants generals. Jo recordo que de petit te deien no s'ha de dir què, s'ha de dir que mane. I això en una llengua absolutament patuesitzada, per dir-ho d'una manera despectiva. I tanmateix, els pares te deien no es pregunta què, es pregunta què mane. És a dir, que... És norma social. Exacte. M'he perdut. Feu-me una mica de guia en tot això. Va, Oriol, comença tu. Què mana? sí, però això és una qüestió de norma social. A veure, no direm que per assolir la qualitat lingüística necessitem eliminar tots els renecs, per dir alguna cosa, perquè hi ha moments en què s'han de dir renecs, i si no que trepitgin el peu i em diràs què et passa. No? Vull dir, hi ha moments que es necessita, l'expressió és aquesta, i en públic a vegades no queda bé, però quan es tracta de fer teatre, per entendre'ns, de fer ficció, doncs evidentment també necessitem els renecs. Per tant, aquí això no és un problema. La qualitat lingüística no és una qüestió de fer servir paraules boniques, que ens puguin fer tenir la sensació que, uf, que bé que parla vostè. A mi m'ho van dir una vegada que parlant en francès i vaig tenir la sensació que el que passa és que sempre agafava la paraula que no era l'habitual. És a dir, feia servir una paraula del fons comú romànic i a mi m'explicava, sí, i trobaven que parlava molt bé, però era perquè no parlava col·loquial o prou col·loquial. Doncs això, clar, en cada situació t'has de trobar la manera d'expressar-te i aleshores la qualitat depèn de la situació en què estàs. I el problema més difícil és endevinar aquesta situació per poder valorar la qualitat. Aquí sí que tenim un problema. Però vaja, és un problema que ens hi anirem acostumant, és una qüestió de treballar-ho. I a més, hi ha vegades que, no sé, que en el teatre necessiten impactar-nos, necessiten... I per tant, de tant en tant ens han de dir alguna cosa que soni estrany. I els poetes, si no diuen alguna cosa que no sigui ben bé el que diem cada dia quan anem a comprar les mongetes, és a dir, alguna combinació estranya de mots, no acaben de fer poesia, diguéssim. Perquè el misteri el trobem en aquesta combinació estranya, el misteri de la poesia. Per tant, tot això és important, però és important sense sortir d'aquesta adequació a la situació en què estem parlant. Jo, si em volen fer una poesia, m'hi he de posar bé, m'hi he de seure, m'hi he de pensar, perquè a vegades, si em claven una poesia, diguéssim, al metro, potser no ho acabaré d'entendre, diguéssim, perquè la situació no és la més adequada per deixar anar una poesia així important. Bé, a veure, jo aquesta qüestió, la qüestió dels renecs i les paraulotes, etc., i també la interferència, l'he vist, o sigui, sempre me l'he trobada en les anàlisis sobre la qualitat lingüística. I fins i tot diria més, ens van fer un encàrrec al grup Llengua i Mèdia l'any 2004 al Consell de l'Audiovisual de Catalunya que precisament volia saber si la llengua de la televisió tenia prou qualitat, perquè havien rebut moltes queixes de diversos àmbits sobre l'abús de les paraulotes a la televisió. Era l'època dels programes del Terrat i tot això, i també sobre la interferència. Evidentment, doncs en aquests programes bàsicament de comicitat
alta, doncs s'utilitzava molt el recurs, el canvi de codi, és a dir, canviaven i utilitzaven el castellà en determinats, però sempre molt justificat, com nosaltres vam poder comprovar, o força justificat. Però, clar, hi havia hagut queixes. Per tant, hi havia la percepció, que jo crec que continua sent-hi, mirant a les xarxes, totes les queixes i les discussions, a part de per no seguiment de la normativa, sempre són del mateix tipus. És a dir, més centrada potser ara en la qüestió de la interferència que no pas en la qüestió dels renecs, però també, perquè allò que has dit abans, no? Que els processos d'estandardització s'inicien en una època en la qual es busca el llenguatge polit adequat d'una societat burgesa, i aleshores, quan te'n surts d'aquests paràmetres de la societat burgesa, doncs tot són crítiques. En aquest sentit, el resultat que ens va donar aquell estudi era que la llengua de Televisió de Catalunya era una llengua d'alta qualitat, curiosament. Nosaltres, a més, ja l'havíem estudiada als anys 80 i als anys 90, i, per tant, fèiem un estudi l'any 2000. Per tant, ja teníem tres etapes i podíem veure perfectament, i no vèiem, vèiem que havia anat fins i tot millorant en certs aspectes. I que la utilització, com tu deies, Oriol, la utilització del renec, doncs era deguda a la voluntat de tenir un objectiu, que era doncs crear comicitat o adequar-se a un context determinat, reflectir un context social determinat, i per tant no era gratuïta, no era, i la interferència tampoc. És a dir, potser sí que en el cas de la interferència era l'únic, o juntament amb els renecs, l'únic recurs utilitzat, i tenien raó aquells que deien que es podien utilitzar altres recursos de la llengua per fer riure. Això sí que estava dins de les nostres conclusions, però que no era, no anava en contra de la llengua utilitzada, sinó que la valoració era positiva. Jo diria que hi ha una cosa que hauríem de distingir, perdona, Miquel, hauríem de distingir entre la interferència inconscient, és a dir, allò que un et diu un tenica i es queda tan ample perquè no sap o no pot valorar que això és una interferència, és a dir, no és parlar del tot en la llengua en què representa que estàs parlant, i s'ha de distingir entre això i la transgressió, és a dir, quan un fa un pas perquè vol fer, perquè vol un efecte còmic, o perquè resulta que vol ser modernet i en lloc d'aleatori et dirà random i ja està, no? I tot això queda fa modernet. Això són transgressions, que s'ha de veure fins a quin punt són tolerables. Però són transgressions. En canvi, la interferència com a tal, des del meu punt de vista, és inconscient. És a dir, és allò que un diu pensant-se que parla en català i resulta que no. Resulta que ho ha agafat d'una altra llengua. Bé, en relació al que esteu comentant, a mi sempre m'agrada esquematitzar una mica aquestes qüestions, no? per intentar trobar diferents pols. L'aterratge de Ramon m'ha suggerit de seguida, diguem-ne, la rellevància d'un tema central en aquesta, no? En aquesta taula rodona, com és no? Què entenem realment per qualitat lingüística, no? Clar, això és un tema que posa a prova allò del llenguatge denotatiu i del llenguatge connotatiu. Realment, no és un terme que tinga una denotació precisa, sinó que connota moltes coses. De tal manera que, diguem-ho així, la manera d'entendre-la, aquesta qualitat lingüística, pot anar des del purisme, d'aquell purisme ultranormatiu portat a les darreres conseqüències, fins, diguem-ho així, als legitimadors del catanyol. A la legitimació de la interferència lingüística, de l'hibridisme, atès que som en una societat multilingüe, etc. Bé, són dos posicionaments. Però al bell mig hi ha diguem-ho així, el nucli del debat. I el nucli del debat el tenim al bell mig, en el sentit que
jo distingiria dos posicionaments que giren al voltant del concepte de genuïnitat. No? Per a uns la norma seria la genuïnitat i per a uns altres, com jo, en què la norma seria una selecció dels recursos expressius genuïns. No? Aquí tenim uns models, jo diria que interns, dins del que és l'estructura de la llengua, de debat intern de quina ha de ser la modelització que fem, però que ofereixen mirades diferents sobre la llengua. En el cas de la llengua catalana tenim casos, diguem-ho així, molt clars, històricament hem vist com els processos d'individuació lingüística en determinats territoris han descansat justament en la legitimació d'aquesta genuïnitat en l'airal a la formalitat. En conseqüència, és a dir, no han buscat un espai comú, comú compartit, sinó que l'han justificat per aquesta via. No? Per tant, això, aquesta demanda d'identitat, més enllà de la comunicació que garanteix, no?, un codi compartit, que l'anem consensuant entre els diferents usuaris de les diferents parts del territori, en la multiplicitat de situacions comunicatives en què es dona la llengua, aquest apartat, diguem-ne, de base més identitària, avui té, diguem-ho així, en una evolució de la societat un cert ancoratge. Ja? I m'estic referint sobretot, i això en termes sociològics s'entén molt bé, el pas de la modernitat, a la postmodernitat, fins i tot a la hipermodernitat. I per tant, diguem-ho així, és la impugnació d'un model referencial comú compartit i davant de la reivindicació d'ideolectes. Podem arribar a la reivindicació de l'ideolecte o d'àmbits de lleialtat col·lectius una mica superiors, però grupals. No? I ens trobem avui amb aquest debat que es dona moltíssim en les ecologies aquestes digitals, on trobem aquesta transgressió permanent, aquesta col·loquialització tan gran que reivindica, que d'alguna manera és antiautoritària, reivindica la diversitat, és postmoderna, per definició. Això ens hi trobem i d'alguna manera tensiona actualment, per això, els debats. El concepte de qualitat. De qualitat. Sí, sí. Crec que hem tocat una mica algunes fronteres, no? El tema de la interferència pot ser un tema important i que em suggereix la idea que cap a on hem d'anar, cap a la qualitat o cap a la quantitat. És a dir, ja sabem que a cada bugada perdem un llençol, però fins a quin punt ens podem permetre de perdre molts llençols. I una cosa pot ser relacionada amb això, que podria ser el que podríem dir-ne, abusant de la terminologia, la interferència interna, que en podríem dir la transdialectalització de formes. No? Deixeu-me ser una altra vegada anecdòtic, però ahir vespre, tot sopant, van trigar a portar-me el segon plat i quan finalment va venir la cambrera em va dir disculpe la demora. No? Clar, disculpar la demora en el castellà que he après jo és una cosa absolutament fora de registre. Perdone la tardança, no sé si es diria així, però em sonaria més natural en castellà hispànic o espanyol o com se n'hagi de dir. Aleshores, de vegades, també lligaria una mica amb aquella percepció que tenies tu o que t'havien dit que parlant el teu francès sonava molt culte, perquè quan parles una llengua que no domines del tot, vas buscant primer les paraules que et són més còmodes i moltes vegades no encertes el registre i tires cap al registre sempre més elevats, també perquè moltes vegades aprenem la llengua no al carrer sinó dels llibres, no? Sobretot les llengües que no són la nostra. És a dir, ens movem en unes fronteres que poden ser creatives o poden ser molt destructives també. No sé fins a quin punt és una pregunta o què us acabo de fer i si em podreu respondre. Jo em preguntava el mateix.
Sí, que dius alguna cosa tu? No, no, tira, tira. Sí, qualitat versus quantitat. Hi ha una xerrada magnífica penjada al web de l'Observatori dins de la jornada de qualitat lingüística que es va organitzar. És una xerrada que no es va publicitar i que la va fer la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans en la introducció de l'acte. No sé si us recordeu que va parlar, i avui n'he fet una mica de referència a propòsit, no? de com, des del Quebec, hi havia una referència permanent a la qualitat lingüística. Sí. I va estar parlant en aquella xerrada obrint pistes molt interessants, contrastives, amb la nostra realitat. No podem caure, diguem-ne, en l'error. Cada tradició ha de fer el seu model propi. Però no podem caure en l'error de aquesta preocupació màxima que tenim per la crisi d'usos de la llengua amagui, diguem-ho així, també una reflexió profunda sobre la qualitat que requereix el nostre model formal. Això ho hem de compatibilitzar. No ho hem de veure en termes excloents. I certament estem davant d'un debat important perquè, efectivament, la qualitat jo crec que és irrenunciable. L'altra cosa és, en tot aquest esquema que us he dit, quina és la qualitat que cadascú entén, quina és la definició de qualitat a la que cadascú s'adscriuria. I és clar, la qualitat, en definitiva, ens porta a un model lingüístic. Nosaltres, avui, des de la nostra condició de llengua minoritzada, Mila ja ho ha dit des de bon començament, és un marc d'anàlisi que no el podem menystenir en cap moment. És a dir, estem parlant de planificació del corpus, però estem parlant de planificació de l'estatus. L'agenda del corpus, l'agenda de l'estatus en la planificació del corpus, deia Fishman, clau, això està lligat. Les llengües minoritzades requereixen especificitats en els processos d'estandardització perquè tenen una funcionalitat deficitària i per tant no es regulen com ho fan les llengües hegemòniques. No? I ara me n'he anat de la història. Us estava explicant quantitat, qualitat... Sí, què enteníem per qualitat? Perquè anem a un punt clau, no? És justament el dels nous parlants. I això, que és un tema que tractem amb molta sordina permanentment, però el tenim aquí. És a dir, aquesta llengua nostra l'hem tractada sovint des de la ideologia del parlant nadiu, cosa que no tinc cap crítica especialment important a fer. Però el que sí que és cert és que amb aquesta ideologia del parlant nadiu hem començat a oblidar que dos terços de la població s'hi incorporen i s'hi han d'incorporar a la llengua sense un registre col·loquial. Sense un registre col·loquial, entre d'altres coses, perquè, com veieu, la comunicació interpersonal nostra en català està en una crisi extraordinària. En aquesta incorporació, i dic que és un tema molt delicat, aquesta incorporació de nous parlants, tot i tenint en compte que l'horitzó, diguem-ho així, ha de ser aconseguir la millor qualitat possible de la llengua, hem d'establir, diria jo, uns espais, ho hem d'abordar-ho en termes molt graduals, de gradualitat. És a dir, aquests parlants, més que una cosa, quan fan un ús incorrecte, el que necessiten és que els mimem, el que necessiten és que els valorem l'actitud també, quan la fan. Per tant, jo crec que no aspirem a un model, no hem d'aspirar a un model de baixa intensitat des del punt de vista de la genuïnitat, però sí que hem de propiciar un accés a aquesta aspiració gradual, acompanyat des dels nadius. I, per tant, diguem-ne, l'actitud valorativa jo crec que és una noció de política lingüística clau que no la podrem perdre de vista estratègicament si volem acollir una gent
que són, en definitiva, els que ens han d'acabar fent una comunitat lingüística completa. Ja dic que és un tema delicat, no estic parlant del català heavy ni del català light, alerta, que allò va ser, diguem, un gran despropòsit ja en el seu moment, no voldria una reedició d'aquestes qüestions. Estic parlant d'una gradualitat en l'accés, d'una actitud sobretot nostra a l'hora de portar-los cap a una modelització ben assumible que la puguem consensuar entre tots. Si no es pot valorar de la mateixa manera la qualitat lingüística d'un parlant nadiu que la qualitat lingüística d'un que s'acaba d'incorporar a la llengua. El problema és que aquí tenim una gran part de la població que representa que s'hauria d'incorporar a la llengua, és a dir, que parlen en castellà a casa i a l'escola no se sap si parlen en català o no, representa que sí, però que al final doncs, en saben el que en saben i parlen molt interferit, sobretot des del punt de vista de la pronúncia. I això ens ho trobem. No sé, els companys de classe dels meus nets, la majoria no parlen català habitualment i només en parlen si de casa a l'escola i quan el mestre els pregunta, vull dir, no passa el mestre, el professor allò, però vull dir, no passen d'aquí i això és un problema i, no pode, i segurament en aquests encara no podem valorar-los com a catalans nadius, perquè els falta això, la col·loquialitat aquesta que deia en Miquel Àngel, és a dir, jo m'hi he trobat a la ràdio, allò que dius, aquest guió hauria de ser una mica més col·loquial, patam, la iaia parlava en castellà i la col·loquialització és castellanització per molta gent, perquè no tenen el fons aquest. Però també hi ha altres coses que s'han de mirar, per exemple, en una de les falques aquestes 103 que hem dit abans que hem estudiat, diu que si parles amb no sé qui pots recuperar entre un 10 i un 15% del que havies pagat pel cotxe, però ho diu així, del que has pagat per aquest. Clar, dius, això és de lo que has pagado por el mismo, potser, retraduït per, diguem-ne, per un corrector inhàbil, perquè, esclar, això en català es diu del que n'has pagat. Però fins que arribes aquí, diguéssim, aquí el que falta és, i això ha passat per moltes mans, és una falca, s'ha treballat, hi ha hagut un creatiu, i després hi ha hagut, potser, un lingüista que ho ha corregit i no sé què, i al final ens ha donat un resultat impossible, diguéssim. Però i això està, ja no és col·loquial, eh? ja no és en el nivell aquest de parlar entre persones simplement col·loquial, és un text elaborat i això fa patir, i a més a més és un text elaborat que es deu haver repetit uns quants centenars de vegades al llarg del mes de març, vull dir. Així, la qualitat podria tenir també un component, per dir-ho així, econòmic. És a dir, un producte ben estructurat, un missatge ben estructurat, també ha de ser un producte ben estructurat des del punt de vista lingüístic, entenc. Vull dir que un eslògan publicitari mal redactat, no sé fins a quin punt és un bon reclam, és un bon am, perquè no ho sé. És a dir, crec que no, és a dir, la gent que els bons catalanoparlants que conec i que han sentit aquella falca que diu en el canvi està l'estalvi, tots quan senten aquest està salten de la cadira. Perquè això, en català central, ja pot haver-hi matisacions en valencià segons he vist la gramàtica, però en català central això és en el canvi hi ha l'estalvi, si vols posar l'estalvi en la situació aquesta gramàtica. Doncs això s'ha repetit no sé quantes vegades anunciant una cadena, una empresa de telefonia que diu que són molt catalans. Clar, dius, clar, sou molt catalans, però em destrosseu la llengua quan feu un anunci. No sé per on ens ho hem d'agafar. I ara no els assenyalis, o sigui, perdoneu, això ho he dit aquí, no he dit quina empresa és, ja ho sabeu, i si no ho sabeu, ja us ho fareu. Però vull dir, jo no ho puc posar en un informe que és aquesta empresa la que ho diu. Perquè si no tindré una resposta irada i potser judicial, eh? Vull dir que aquestes coses s'han de vigilar. Però és així, o sigui, ens hi trobem cada dia.
És que un peatge de llengua minoritzada és justament una societat sense consciència de norma. Sense consciència de norma. No és el cas del català, i em va alegrar moltíssim, no és el cas, diguem, absolut, en termes absoluts. És el català, té el català una societat sense consciència de norma? No. Té una gradació de societats, de comunitats de parla del català amb consciències de norma ben diferents. La consciència de norma del Principat no és la mateixa que del País Valencià, posem per cas. Això ja ho tenim clarament. Però us en recordeu quan amb la reforma ortogràfica el tema estrella dels diacrítics va generar fins i tot una cançó que ens van dedicar a l'Institut d'Estudis Catalans. Esclar, la part positiva de tot això és que tenim una, ja comencem a tenir una societat amb consciència de norma, que reflexiona, imagina't tu, sobre els accents. Escolteu, això no és una broma, eh? Això vol dir sociolingüísticament moltes coses. Vol dir sociolingüísticament moltes coses. Què hauria passat si això hagués passat absolutament desapercebut? Com va passar al País Valencià la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua? Si parles globalment al País Valencià, és un tema fora de l'agenda social, aquesta. La gestió de la norma autòctona. És a dir, tenim una societat que ja comença a reflexionar sobre aquestes coses. El que passa és que és una societat que, en tant que llengua minoritzada, no disposa de tota, en la seva globalitat, d'aquesta varietat de tothom, que és la varietat formal que descansa en la norma. No? Uns, per raons històriques òbvies, els altres, perquè no hi han arribat en processos de formació, s'està avançant competencialment sobre aquesta qüestió, però encara tenim una societat on una part important no té consciència de norma. I és un dèficit que a poc a poc s'anirà resolent a través de l'escolarització, sense cap mena de dubte. Bé, per tant, això és, jo diria que és clau, que uns t'ho valoren d'una manera i els altres t'ho valoren d'una altra. És a dir, tu has fet una anàlisi, Oriol, d'especialista, que s'escapa, en definitiva, al conjunt dels usuaris de la llengua, a una part important dels usuaris de la llengua. Haurem de saber gestionar aquestes coses. Per tant, diguem-ne, fem de la necessitat virtut. Comencem a tenir, diguem-ne, ja sectors socials que atenen i, per tant, d'alguna manera, apliquen allò de la funció discriminant que deia el Xavier Lamuela. No? Escolta, si coneixes la llengua, d'alguna manera, això serà un accés a una millor vida, a noves funcions que donaran economia, Ramon, que dèiem abans, que t'aportaran economia i millora social, coneixement de la llengua. Molts de vosaltres heu fet, o potser tots, heu fet referència en algun moment determinat a la definició de qualitat lingüística, al concepte, què és la qualitat lingüística. Us hi atreviríeu? I és la darrera pregunta que faig, en faré més, però així de manera tancada. Les següents ja demanaré que hi participi tothom. Ja seran preguntes fetes a tot el pati. A veure, primer de tot hem de dir que la qualitat lingüística és una qüestió formal. És a dir, que no té a veure amb el contingut. No, és a dir, no valorem la qualitat lingüística pel que dius, sinó per com ho dius. El que passa és que després hi ha una relació entre el que dius i com ho dius. Perquè segons quins temes s'han de tractar amb un to més acadèmic o amb un to més formal i segons quins temes es poden tractar en un to més col·loquial. I la cosa està per aquí, o sigui, valorar les formes. I valorar les formes tenint en compte aquesta normativa que té en compte la variació. Sí, sí. Bàsicament és això, si a partir d'aquí podem valorar la qualitat de qualsevol text, de qualsevol discurs, els textos tenen un problema, o sigui que
I és que sempre han passat per les mans d'un corrector quan es publiquen. I aleshores no acabes de saber si el problema és de l'autor o del corrector. De tota manera, el paper del corrector, del qual no n'hem parlat, val la pena que potser diguem alguna cosa ara, o ja que estem gairebé al final de la taula rodona aquesta, diríem. La importància dels correctors en la qualitat lingüística. En la qualitat lingüística, és una crossa, o sigui, és la qualitat lingüística del resultat final. Sí, sí. Però sovint, si no hi ha un diàleg, això a la ràdio ho havíem treballat una mica, però si no hi ha un diàleg entre el que escriu o el que parla i el que corregeix, doncs aquell no pren, el que parla o el que escriu sobretot, no pren res. O sigui, continua escrivint de la mateixa manera i diu, no sé per què m'ho toquen. Clar. O sigui... Sí. O sigui que serveix pels que ho veiem, pels que ho sentim, pel receptor, però no pas per l'autor dels discursos corregits. I això dona molt poca autonomia, autonomia real per fer discursos de qualitat, diguéssim, a la gent que els hauria de fer sense ni pensar-hi. Sí, sí. No, és veritat, i això també fa parlar que, a veure, la qualitat lingüística també depèn dels agents productors de discursos, és a dir, en l'àmbit de l'ensenyament, doncs, dels professors, en l'àmbit dels mitjans de comunicació dels locutors, dels actors, etc. Aniríem ampliant, no únicament, i els correctors serveixen com una crossa, però serveixen i han servit molt, i per tant cal reconèixer-los la feina feta. Però és important tenir en compte que tot aquest personal que depèn o del qual depenem per tenir una bona qualitat lingüística de vegades no està prou entrenat, és a dir, no té els mecanismes d'aprenentatge que necessita o que li cal. És evident que dius, els professors, bé, tots han passat per un ensenyament secundari i universitari, però tots sabem quines mancances tenen aquests ensenyaments en la matèria de llengua, estic parlant, primari, secundari i universitari, i tots han passat per facultats de comunicació, la major part, abans sí que un periodista o un locutor arribava simplement pel fet que li venia de gust dedicar-se a la comunicació i tenia bon discurs. No? Simplement això. Però ara, evidentment, ja fa molts anys que es preparen en facultats en les quals cal dir que cada vegada la llengua té menys paper. I, per tant, això també és una cosa a tenir en compte. És a dir, que no surten del tot preparats i, per tant, doncs una bona, en part, la responsabilitat de la baixa qualitat lingüística en molts casos és també deguda a que aquests actors de la comunicació doncs no actuen com a tals, és a dir, no actuen com a models de llengua. I això és un problema. La meva definició de qualitat lingüística. D'entrada he de dir que jo entenc que la qualitat lingüística hauria de ser un sintagma consensuat, que tingués transparència semàntica i, per tant, que fos a l'abast, fos el resultat d'un consens social. Esclar, ara tu ens demanes una definició de qualitat lingüística individual davant d'un problema definitori evident. Jo donaré la meva qualitat lingüística. Quina és la meva qualitat lingüística? Doncs bé, clar, he de fer sempre molts de parèntesis. En un marc ideològic on per a mi s'haurien d'equilibrar els valors de la comunicació garantida entre tots els territoris i també els identitaris, conciliar el duet comunicació i identitat, jo voldria una qualitat lingüística on l'èxit comunicatiu signifiqués bastir un repertori lingüístic complet, consensuat socialment, que permetés l'usuari utilitzar la llengua des de la col·loquialitat a la formalitat des de la pròpia varietat geogràfica i des d'aquesta varietat geogràfica adequar-se a cadascun dels possibles contextos comunicatius que la llengua li fornirà.
No? Per tant, estem parlant d'una definició complexa, és evident. És evident, complexa, que té, diguem-ho així, d'entrada hi ha una pedra a la sabata, que és que això només s'assoleix si la condició comunicativa és de llengua plenament establerta i, per tant, diguem-ne, en condicions sociolingüístiques de fluïdesa comunicativa. És a dir, nosaltres, què vull dir amb això? Que nosaltres podem marejar la perdiu fent definicions, però després hi haurà tota una sèrie d'elements contextuals que no depenen de nosaltres, però que els haurem de tenir molt presents a l'hora d'anar acompanyant aquesta definició de qualitat lingüística. Molt bé. S'hi han tocat moltes coses. Una paraula que has fet servir ha estat referents. I ara sí que pregunta oberta a tothom qui vulgui contestar de la taula, però també des del públic. Quins haurien de ser els nostres referents? És clar que tota societat necessita uns referents lluny i que Sant Pompeu em perdoni del garrulisme dominant, no? Però que hauríem de parlar del diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans o de la dicció del Pere Arquillué o quins haurien de ser els nostres referents? No els nostres, sinó em refereixo a la societat en general, és clar. Per a la consolidació d'una varietat formal amb qualitat, diguem-ho així, no? Bé, per a mi aquesta qüestió d'alguna manera posa damunt de la taula també com han variat els focus d'atenció a l'hora d'establir la prescripció històricament. Vosaltres agafeu una tradició com l'espanyola, posem per cas, on veiem clarament que abans de la nova reforma normativa en la gramàtica del 2009, diguem, el focus d'atenció era més, com nosaltres, més literaturitzant, per dir-ho d'alguna manera, i per tant, diguem-ne, aquell bonus de la llengua era el bonus dels grans escriptors. Clar, l'espanyola ha variat de focus, per tant, ha variat de focus i ha eixamplat aquesta exemplaritat, perquè quan dius referencialitat, en definitiva, ens estem referint a l'exemplaritat lingüística. No? I això és el que nosaltres hem de fer, també. Jo crec que ja ho hem fet, amb el focus posat en la GIEC, en la gramàtica i en el diccionari pancatalà que s'està fent, en definitiva s'haurà de tenir molt present aquesta qüestió. El focus no ha de fer desaparèixer, evidentment, la mirada exemplaritzant cap a l'ús dels grans escriptors, però l'ha d'eixamplar moltíssim. L'ha deixat en pla molt més, és a dir, ha de poder pouar d'un repertori lingüístic més divers, dins d'aquesta diversitat de la formalitat comunicativa que nosaltres ja l'entenem així com a tal. Per tant, aquesta seria la meva resposta. Quins haurien de ser els referents? Els referents, diguem-ho així, haurien de ser, en definitiva, els bons usos, no només dels escriptors, també els bons usos de les corporacions de comunicació, dels bons comunicadors, de la gent, dels professionals de la llengua i de la comunicació, sobretot, que tenen una certa incidència, no?, amb la modelització. Per tant, aquest eixamplament de focus és el que jo crec que hauríem de propiciar més enllà, diguem-ho així, dels grans noms de la nostra literatura. Sí, esclar, en la mesura que l'oralitat ha anat agafant una importància a la nostra societat i que tenim uns mitjans de comunicació orals, diguéssim, necessitem que els referents siguin orals també, siguin parlats. I no podem limitar-nos als referents literaris. I és clar, doncs aquí tenim bàsicament els professionals de la comunicació, o sigui, periodistes i tot això, però estaria bé que altres professions parlessin bé en català quan parlen de la seva professió, quan ens donen dades de la pandèmia o quan parlen de, no sé, de problemes judicials, doncs aniria bé
que també parlessin bé i fossin un referent. I no sempre, no sempre ho són, o no tots ho són. Llavors, el problema és quan això es repeteix. Per això m'ha interessat començar pel tema de les falques, que sembla una tonteria, però el que té d'important la falca és que es repeteix un centenar de vegades cada mes. Per dir un nombre així inventat, no? Però, esclar, si anem sentint el mateix error unes quantes vegades, potser algú es convencerà que aquell error és la correcció o la referència. I, a més, els falques, en aquest sentit, la publicitat crec que és un sector sobre el qual s'ha de treballar, són molt importants perquè són bones notícies. O sigui, això t'anirà bé si fas no sé què, si compres això, si fas... Sí. Per tant, això són bones notícies que ens arriben al mig d'un mar de males notícies, que sol haver-hi en els informatius, i aleshores, i a més, arriben repetides. Una colla de vegades i ens van martellejant. Per tant, crec que és un sector sobre el qual s'haurà de treballar, però que també és un sector de referència. De referència perquè el sentim contínuament. Algú que tingui una idea. Crec que hi ha una paraula. Tinc alguna paraula? La Mercè, no? Sembla que sí. Aprofito per dir que si algú des d'altres indrets de la galàxia vol fer alguna pregunta, també ho pot fer. Pel xat? No, només ho podran fer per xat, suposo. Per xat, o sigui, per escrit. Sí. Però ja està vigilat, això ja està treballat. Sí. Si jo volia fer un comentari arran d'això que dèieu de la publicitat, crec que és un punt clau, bàsicament perquè, pel poc que hi he pogut treballar també en aquest sector, analitzant-ho, m'he adonat que de vegades hi ha una resistència, fins i tot a la correcció o a la revisió per part dels mitjans, dels publicistes que fan una determinada campanya, perquè tenen la noció no de comunitat lingüística, sinó que el que tenen posat és la noció de comunitat de mercat. I aleshores els funciona, o ells creuen que els funciona molt bé, que pràcticament els dos missatges, el català i el castellà, siguin pràcticament calcats. I això ho he pogut comprovar perquè amb la mateixa productora publicitària que TV3, doncs em van comentar la restricció que hi havia perquè fessin la versió catalana doncs molt més genuïna i que no fessin un cal, vaig aconseguir trobar la versió portuguesa, hi ha una única distribuïdora de l'empresa a tota la península ibèrica, però el tractament del portuguès no era calcat. Era absolutament autònom i genuí. Clar. És a dir, que aquí no hi havia resistència, perquè encara que ells tenien un únic mercat ibèric, diguéssim, perquè moltes multinacionals fan això, en el cas del portuguès ells tenien la noció de comunitat de mercat igual a comunitat lingüística. En el nostre cas tenim aquest problema afegit, que jo crec que és un problema a tractar sensiblement fins i tot les facultats de relacions públiques i publicitat, perquè aquí hi ha una transgressió de la noció de comunitat lingüística amb aquesta idea de la comunitat de la Unió de Mercat, no? Uh-huh. I que ens perjudica clarament. Sí, sí. Alguns ho hem patit durant anys. No us he dit ni la marca ni el cas. Què hauríem de fer, doncs? Accions estratègiques. Va, que tenim aquí el secretari de Política Lingüística i li hem d'aconsellar. Què us sembla? Quins camps caldria actuar preferentment? No amb visions així teòriques i de conjunt, que estan molt bé, evidentment són bàsiques. Això ho diu per mi, ja. Digues? I que això ho diu per mi. Exacte. Veig que ho has captat. Sí. No, era només per reblar el clau. El verb que més m'ha impactat d'ençà que he entrat a la part fosca de la força, és a dir, en el món de la política, és l'abundància del verb aterrar. Això ho hem d'aterrar. Aterrar. I no és que m'ho diguessin a mi, que evidentment, com que vinc del món acadèmic, m'ho han dit no sé quantes vegades, però això ho hem d'aterrar, és exactament la consigna que rep qualsevol persona que entra en el món de la política i de la gestió, de dir, molt bé, els discursos, però tu tens un pressupost, tens un calendari,
i tens unes accions per fer. I, per tant, crec que realment hem de fer un esforç per identificar quins són els reptes prioritaris i quines són les solucions. Hem de modificar la noció de qualitat que en català s'ha basat tradicionalment en la genuïnitat, que per cert, per mi té una dimensió molt interessant, a vegades comparant el castellà amb el català, jo feia aquesta reflexió, deia, hi ha llengües que tenen cort, i com que tenen cort, sempre han tingut cort, la qualitat tenia a veure amb la classe social, per tant, la qualitat volia dir parlar com els que estaven a prop de la cort, i era els poetes àulics i era els escriptors que pol·lulaven per allà la cort. El català no tenia cort i, per tant, no podia fer servir aquest tipus de criteri. En canvi, el català tenia la idea que comentava abans el Miquel Àngel de la genuïnitat. I aquesta genuïnitat fa que considerem fantàstic que hi hagi un locutor que tingui accent, si n'hi hagués algun, capcinès, seria rebut amb els braços oberts per la televisió nacional i se li diria, sisplau, fes el favor de mantenir el teu accent capcinès, perquè això va lligat amb una qualitat intrínseca i, en canvi, un parlant que tingui entonació, prosòdia i trets fonètics, posant pel cas d'una llengua subsahariana, o encara pitjor, del Riu de la Plata, per dir alguna cosa, aquí la idea de qualitat segurament patiria més. En tot cas, plantejo, per exemple, en una societat que ha d'incorporar tants parlants, jo més que nous parlants m'agrada més parlar de parlants adoptius, perquè arriba un moment que deixés com allò com els nouvinguts, que quan fa 50 anys qui són, que els has de dir bellvinguts, com diuen en neerlandès. Ho diuen així, bellvinguts. Per tant, i si aterrem quins són els reptes principals per poder-los resoldre? Bé, perdó, aquí ara em toca contestar. O sigui, la manera d'aterrar és observar la llengua, transcriure, mirar aquestes mostres i a partir d'aquí veure què es pot fer. Però primer de tot, o sigui, tenim la preocupació de la qualitat, però no tenim dades. Dades contrastables i el primer que necessitem és recollir dades. I a partir d'aquestes dades es poden fer estudis i es pot fer el que sigui i es pot veure, no estudis els estudis acadèmics, sinó simplement estudiar per on podríem fer canvis, per on podríem aconseguir canvis. Però primer necessitem saber què passa. I tenim tots la sensació que passa, però vull dir, allò ho he explicat moltes vegades. Quan trobes un paisatge i en aquest paisatge hi ha tres banderes, el primer que veus són les tres banderes. I deixes de veure el verd dels arbres i no sé què, perquè això, doncs, a vegades tenim la idea, ens fem la idea de la qualitat lingüística a partir dels quatre disbarats que hem sentit. I dius, oh, està molt malament. Bé, potser sí, potser no. Mira quin tant per cent d'error hi ha i a partir d'aquí mira a veure quin tant per cent podries corregir. I després, clar, hi ha una cosa molt important, que és allò que deia abans en Miquel Àngel, que és la ideologia, la idea que té la gent sobre la llengua, que la manera que la gent vulgui canviar a millor, intentar parlar millor, no ha de venir de això és un desastre i no podem fer res. Ha de venir de la idea de dir això ho podem millorar i hem de canviar determinades coses i tenim uns models. No ho sé, per dir un model, en Puyol és el mestre de tots els que fan transmissió d'esports. I en Puyol ha aconseguit que els altres l'imitin. Després també n'hi ha alguns que ja se'n separen. Però vull dir, això és important. Aquí hi ha hagut un referent en aquest camp, en aquest sector concret. Altres locutors o altres comunicadors no ho han aconseguit ser un model. I alguns no, millor que no ho fossin, o sigui, hi ha de tot. No sé si voleu dir res, si no, crec que hi ha una pregunta pel xat. Sí, pel xat tenim una pregunta adreçada directament al secretari de Política Lingüística. En Jordi Sador diu, mentre la televisió pública continuï fent servir un model com el de sèries com ara, com si fos ahir, o Marlissa Pereaude,
Les males praxis de la qualitat lingüística s'aniran reproduint fins a l'infinit. Els poders públics no haurien de permetre la despesa de mitjans públics per anar escampant aquest model. Què en pensa el secretari de Política Lingüística? Bé, tot i que el secretari de Política Lingüística no participe a la mesa, li podem cedir la paraula si ho considera oportú. Moltes gràcies. Aquest mateix justament parlava amb algú de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió i li he dit, ja saps que em fan responsable de qualsevol cosa que passi sobre la llengua, encara que no hi tingui cap lligam directe. No, a veure, pel que fa a la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, jo ja he dit més d'una vegada i que entenc que ha passat per diversos models ideològics i hi va haver un moment, sobretot a partir de final dels 90, començament dels 2000, que s'hi va instaurar una certa idea de, o hi va guanyar pes la idea de la televisió mirall, és a dir, la televisió que havia de reflectir la societat, s'havia d'acostar-se a la societat, i això en molts casos volia dir incrementar la presència del castellà a dins de la producció de seus productes propis. Crec que aquest model va molt lligat amb canvis ideològics que hi van haver en un moment determinat al país, en què hi havia la sensació que la cosa ja estava feta i, per tant, que es podia relaxar i que hi havia d'haver opinadors que no parlessin català perquè s'havia de reflectir la gent que no sabia parlar català, etc. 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 Crec que aquest plantejament és erroni, bàsicament perquè la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals és una màquina pública, una institució pública creada per generar continguts en català. Si no hagués de generar continguts en català, ens podríem arribar a plantejar dues coses. La primera és per què ha d'existir? És a dir, per què la societat voldria invertir molts diners en una entitat que no generés continguts en català, que seria una pregunta plenament legítima. De fet, des dels mitjans en castellà fins i tot es podrien arribar a plantejar si se seguís aquesta idea de la televisió mirall, que bé, que és una competència deslleial, perquè si s'inverteixen diners i la primera funció és, en teoria, la de generar continguts en català i no s'està fent això, aquí hi hauria una situació complicada. Dit tot això, per tant, crec que com més s'allunya la corporació de la seva funció, que és generar continguts en català, menys acompleix la seva funció. Això en primer lloc. D'altra banda, doncs, hi ha marges de variació considerables. Jo de les dues sèries que he dit en tinc un coneixement limitat. Diria que són models molt diferents. Diria que n'hi ha una que és de producció pròpia en què hi ha alguna persona o hi ha algun personatge que parla en castellà, però que quantitativament és limitat. L'altre, si jo no m'equivoco, és de producció aliena i diria que no li ha costat diners a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Si m'equivoco, i algú sap millor que jo, que em corregeixi, però diria que Sapere Aude és de producció aliena i jo comparteixo la reflexió de no sé fins a quin punt s'hauria d'haver emès. Jo ja em vaig expressar en el seu moment amb un altre cas similar, el de drama, en què deia que el drama de drama era que transmetia exactament tots els comportaments que no s'havien de transmetre pel que feia a les pràctiques lingüístiques. Ja no era una qüestió de qualitat del català, sinó de les pràctiques lingüístiques. Aquest Sapere Aude, de totes maneres, també em diuen que està tenint una quota de pantalla molt, molt limitada, per tant, els efectes que tindrà seran força inferiors als anteriors. Però sí, jo comparteixo que hi ha productes que no crec que la televisió pública hagi d'emetre. Al cas de Sapere Aude passa una cosa, i és que el públic al qual va dirigit ja s'ho havia mirat per les xarxes abans. I per tant és molt normal que no tingui una gran audiència ara mateix. Però això és un parèntesi, vull dir. No sé si voleu dir res més. Hi ha alguna pregunta més pel xat? No? Algú dels presents vol fer alguna aportació?
Si no, jo crec que tenint en compte que tenim la fanfàrria per un cantó i els aplaudiments per un altre, no sé si és una indirecta perquè anem plegant o és senzillament alegria que produeix la nostra trobada, doncs donem pas al president de la secció filològica que clourà l'acte. Romanor, ego sum rex romanorum et supra grammaticam, que va dir l'emperador Sigismund II, però això ja era el 1415, quan el llatí ja no era llengua primera de ningú. Esclar, ja s'havia dissolt el lligam entre el prestigi social i el prestigi lingüístic. Aquí s'ha parlat de moltes de coses i s'ha parlat molt bé de la qualitat lingüística, de la norma, de la descripció, però el que han fet ha estat, primer de tot, presentar un observatori. I observatori ve d'observar. I què és això? Això és encara la confiança que existeixen parlants prestigiosos de català i usos de prestigi. I això és bàsic, si no, no tenim res. El que volen fer, ja ho dèiem, ja la secció filològica ja ho va dir, la gramàtica vigent, la GIEC, que és basar la prescripció en la descripció, perquè no hi ha una separació tan gran en les dues maneres de fer gramàtica. Jo he pres molt bona nota de coses que s'han dit aquí i s'ha parlat, per exemple, de l'atomització dels usos lingüístics de la postmodernitat que ha dit en Miquel Àngel. Esclar, l'estandardització és modernització, després d'això ja ve l'atomització i la dissolució. A mi m'agrada parlar de dos conceptes diferents, ara que actualment els discursos secessionistes evidents, de cada vegada, o les declaracions secessionistes evidents, de cada vegada són més poques. Són més poques en el món real. Són moltes a les xarxes socials com Twitter, en què tot sembla que està al mateix nivell i tothom té un altaveu. Però en general, els antics discursos secessionistes ja són pocs perquè ningú no gosa seriosament posar en dubte la unitat de la llengua. El que està en perill no és la unitat de la llengua entesa com a concepte que es pot declarar. El que està en perill no és la unitat de la llengua, és la integritat de la llengua, que és un concepte diferent i que no apareix en els discursos, però sí que es posa en perill en les pràctiques. I hi ha pràctiques que són contràries a la integritat de la llengua. I què vol dir que la llengua sigui íntegra? Vol dir que la llengua serveixi absolutament per totes les funcions socials. I és per aquí. I com s'aconsegueix que la llengua sigui útil per a totes les funcions socials, naturalment, perquè hi sigui necessària. I com es fa que la llengua sigui necessària? Es fa creant el marc comunicatiu que li faci. I el marc comunicatiu ha de ser un marc comú de totes les terres de parla catalana. Actualment, l'eix nacional de totes les terres de parla catalana reposa sobre la llengua, que vol dir que la llengua en aquests moments ho sosté tot, quan hauria de ser el contrari. La unitat nacional hauria de sostenir la llengua. I en aquest cas, si la necessitat crea l'instrument i manté l'instrument, aleshores la qualitat lingüística no es fa d'altra manera sinó seguint els exemples de prestigi, els models de prestigi que surten tots sols. I quan en un determinat lloc apareixen parlants que parlen d'una manera quan parlen al seu carrer i parlen d'una altra manera quan parlen
quan fan un ús elevat de la llengua per funcions socials elevades i dirigides a tot el territori i a diversos àmbits, doncs aleshores han trobat parlants de prestigi. I són aquests els que han de seguir. I això, com ho volen fer? Amb eines diverses, una de les quals en l'Observatori de la Qualitat Lingüística, que, com s'ha dit al principi, no és una eina per pegar sabatades als que ho fan malament, només, sinó especialment per detectar aquests usos prestigiosos de la llengua i poder fer informes i poder ajudar tothom a trobar el model que, finalment, l'autoritat lingüística sanciona com a model de referència. I crec que aquests temes són temes molt importants i és molt important que l'eix de la qualitat lingüística sigui present en un pacte que volen que sigui nacional per la llengua, i nosaltres som aquí per fer el millor que sabem fer, que és exactament això, resseguir els usos lingüístics i ajudar en aquest procés de vertebració lingüística i nacional. Moltes gràcies als que hi han intervingut, moltes gràcies al secretari de Política Lingüística de la Generalitat, moltes gràcies als qui ens heu seguit aquí presencialment o des de casa, i com sempre amb aquesta nova eina i amb les altres que tenim a la pàgina web de l'Institut d'Estudis Catalans, estem a la vostra disposició.